Acaba d'arribar una patera a la plaia de Portal Vells. Acaben d'arribar i estan baixant. Mira. Al·lucinant. Aquesta patera. I anava atiborrada, tota aquesta gent, o la majoria d'aquests que surten per aquí, anaven a la patera. No sé on va, ara surten a més. Mira'l com va, hi ha gent nedant i va com un loco.